El desallotjament la setmana passada dels ocupes de l'antic Teatre Princesa va obrir tot un debat al voltant dels ocupes. A Lleida hem pogut trobar dos tipus, els marginals i estrangers del centre de Lleida i els que estan organitzats i integren grups d'ideologia pròpia, força liberal. Avui a Lleida Super tenim previst parlar dels ocupes. Teníem previst perquè concretament volíem parlar amb els ocupes de Balaguer que estan a una casa de propietat de Renfe. El passat dimarts al vespre ens en vam anar cap a Balaguer a gravar l'entrevista. Ens van obrir les portes, vam entrar i vam estar parlant amb ells a prop d'una hora. No ens van permetre gravar. Els seus motius són que nosaltres, com a mitjans de comunicació, ens aprofitàvem d'ells ara que eren notícia. Els ocupes afirmaven que no se'ls feia cas abans del cas del Teatre Princesa i que ara es negaven a parlar. Els ocupes de Balaguer asseguren que fan contrainformació i en la seva assemblea van decidir que no parlarien amb ningú, sigui de qualsevol tipus de mitjà de comunicació. Podem estar d'acord o no amb aquest enraonament, però el cert és que vam fer un viatge a Balaguer i ens van obrir les portes. Ens van demanar que expliquéssim exactament les seves raons de per què no volen parlar, però sense afegir ni una cosa ni una altra. A Lleida Super... Saludem a la penya de Històric Film de Lleida. Salut! Sí, braços superestiu. La vam enxufar per primera vegada l'any 87. Sembla que va ser a finals del 87, o a l'estiu del 87. La vam pillar entre dos o tres col·legues i la vam fer en plan de fer una ràdio alternativa i diferent del que hi havia fins ara per aquí, no? No sé, no va durar massa temps. Primer vam fer un període de proves. Sembla que fèiem dilluns, dimecres i divendres de 6 de la tarda a 11 de la nit. Així vam estar 6 mesos o por ahí. Després sí, vam tindre un paron de 6 mesos o alguna cosa així. Llavors vam tornar a enganxar ja amb programació de dilluns a dissabte. De les 6 de la tarda també fins a les 11 de la nit o alguna cosa així. Hi havia, jo què sé, molta varietat de programes, hi havia del rotllo aquest radical, hi havia programes molt de política, perquè hi havia molt... El rotllo anava molt de política antifeixista, no? Més aviat l'havíem agafat en plan de fer, jo què sé, com t'ho diria, una mica la barricada enfront del feixisme d'aquí a Balaguer, no? Que llavors hi havia el CUA, per exemple, el CUA, que era el número 2 de Cuesta Nueva, hi havia els Pinyaris, hi havia el CUA d'aquí a Balaguer. I vam fer campanya contra ell, amb pintades davant de casa seva, llavors a la ràdio atacaven molt la Fuerza Nueva i rotllos així. Hi havia de tot. Hi havia un programa que feien els dissabtes, que es diu Cop de Barra, no estava bé i tal i qual. No sé, hi havia de tot. Hi havia un programa que feien els motards, perquè a la colla hi havia de tot, hi havia... No anàvem de res, perquè no hi havia etiquetes, però cada un tenia les seves idees. Hi havia els motards que feien un programa que es deia La Ona Motard. Els tios se compraven un solo moto, es ficaven música i anar llegint el solo moto allà i dient els carrers que hi havia de motocross por ahí. Bueno, el dia que teníem que enxufar-la, estàvem tota la penya dels diferents puestos de Balaguer, allà a veure com se sentia, uns a Santa Maria, els altres a l'altra punta de Balaguer, allà al pont, l'altre en un altre puesto, i anava un a fer el programa, un dels que havia mogut la història de la ràdio. Feia un programa, per cert, que es deia L'Hora Vietnamita, que atacava molt a l'imperialisme yanqui i tot això d'aquí. I bueno, el tio va fer 2 hores i mitja de programa o 3 i no va enxufar el micro. Va estar, tio, tots voltant per tot Balaguer, que la ràdio que no se sent, que mos han estafat, no? Quan vam anar a veure què passava, el tio estava xerrant allà de que te pego i el micro apagat, no? Anècdota. Ja ho sé. Llavors un parell d'anys o alguna cosa així, que es feia assíduament, juntament amb la revista, que hi ha en Bafada també, i allà sortia la programació de la ràdio i tal i qual. Va durar uns 2 anys i pico. Allà el 90-91, la cosa se'n va anar a la baixa pel rotllo que te dia, no? Que llavors no ocupàvem cases, llavors érem roquets i anàvem de lloguer, pagàvem 7.000 peles de lloguer i no hi havia quartos.
poca gent treballava, llavors, i la penya, i ens subvencionàvem com podíem. Concerts, vam fer concerts de la ràdio, sobretot els fèiem el dia 30 d'abril, que és el Dia Internacional del Sabotatge. No sé, vam fer de tot, concerts de ràdio stream. Va durar, doncs, el que te dic, 2 anys o 3. Altra vegada, a l'ocupar aquí Balaguer, al cap de 4 o 5 mesos, que teníem els tastos que tenien abans l'antiga gent que portava, o sigui, la UCB, la vieja guàrdia, com li diuen, i vam agafar tots els tastos que ens van portar ells i vam tornar a emetre aquí amb una antena superxunga i superatrotinada, però ara hem canviat d'antena i intentem tirar-ho en van. I va ser perquè valia la pena tornar a tirar en van una cosa que estava de puta mare. Poques que n'hi ha hagut per aquí les terres, aquí de la Noguera, per no dir més lluny, perquè no ha arribat més lluny això, però intentarem que amb el temps arribi més lluny. I el que se fa des de Radio Strip és manipular el que manipulen els diaris. O sigui, el que ja els diaris te diuen i les ràdios te diuen que és així, si nosaltres no ho veiem que és així, els fotem la puntada de la garrotada aquí i ho diem tal com és. Contrainformació, per dir-ho clar i català. I ara la tenim espaiada, però fa un parell de setmanetes que se'ns ha espaiat l'amplificador, però ara tornarem a fotre-li canya i amb més potència per expandir nous horitzons. Exacte.